Milers de valencians han acompanyat este... Hola, bona nit. Fa temps que els conductors... Hola, bona nit. Cada volta se saben... Hola, molt bona nit.
comença una nit més al 24.2 Notícies. Siga com siga... Arriba el dia de la veritat. I a altres el temps els llevaria la raó. Javier Bardem no ha guanyat l'Oscar al millor actor.